Vaig arribar a Monet, ja que venia treballant a partir del concepte del fil de l'aigua, del moviment, de la vida, del so del propi aigua, vaig descobrir en un llibre que tenia a pròpia casa les nimfees i em va suggerir poder investigar i treballar i descomposar-ho d'una manera a nivell de plans, també, a diferents suports, però partint de que no és pintura, sinó a través d'una reacció química arribar a fer una cosa pictòrica però que no és pintura. La part d'atzar és màgia i el control és perquè no se te'n vagi de les mans, perquè estem treballant amb materials que són tòxics, que et poden fer mal, i vulguis o no vulguis tens que controlar-lo, perquè en cap moment has fet servir un pinzell, una espàtula, un oli, sinó són processos de destrucció per tornar a construir, destruir per tornar a construir, que això és una cosa que ja s'ha parlat moltes vegades. I el procés alquímic de per si és com màgic, perquè parteixes d'un suport, d'una base, d'un material, en aquest cas l'aram o el coure, i el transformes en una cosa molt pictòrica, amb vida, o que et refereix, o les imatges que et suggereixen coses, diguem, del paisatge, però són paisatges més mentals, més que res. Però sempre és aquest procés màgic que tu no pots controlar. O sigui, pots donar-li, marcar-li les pautes amb el nivell d'àcid, aigua, sals de clorur d'amoni, però mai saps com quedarà adherida i com acabarà l'obra. I això, tot el procés de per si ja crea l'obra d'art. En el fons, l'art i pintar és una actitud totalment egoista. La creació és una cosa individualista totalment. L'artista està tancat en si mateix. Ell mateix és el quadre, al final.